El prestigiós arquitecte japonès Hirie Masayuki ha tornat a visitar el poble abandonat de Fatges, on des de fa uns anys porta a terme un projecte de restauració de tres parts d'una masia. Aquesta obra, que Masayuki ha titulat Aparell de prova, ha rebut el primer premi Murano Togo, un guardó que atorga l'Associació Commemorativa de l'Arquitecte Murano Togo i que en els seus 22 anys d'existència ha premiat altres grans arquitectes japonesos com Tadao Ando o Toyo Ito. Es tracta d'un dels premis d'arquitectura més importants del Japó que Masayuki ha guanyat amb el projecte de restauració de la masia de Fatges. Coincidint amb la visita que Masayuki ha fet al poble de Fatges, aquesta setmana un equip de televisió de la Universitat de Waseda està fent un reportatge sobre l'actuació del catedràtic japonès al municipi. El projecte Aparell de prova, realitzat a Fatges, ha culminat dos de les tres fases previstes: la restauració tal com era d'una de les seves parts i la regeneració d'una edificació mitjançant estructures de ferro on materials nous i antics comparteixen l'espai per destinar-la a estudi. La primera fase, aquest edifici amb estructures de ferro, la volíem convertir en un estudi d'investigació per als estudiants d'arquitectura de Japó i Catalunya i fer així un intercanvi de cultures. La segona part és aquella casa que s'ha restaurat tal i com era antigament i on vivien agricultors, i m'agradaria que fos una casa museu d'aquella època. La tercera fase, tinc el projecte de reconstruir el tercer edifici per allotjar els estudiants que vinguin aquí a investigar i a treballar. A més, si fos possible, en tot el conjunt de Fatges i voltants, volem mirar de restaurar-ho i regenerar-ho tot. L'èxit del projecte de Masayuki es podria estendre més enllà de Fatges, ja que s'està estudiant continuar amb la regeneració d'altres pobles abandonats de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, com Castelló o Gavadà.